Hola, avui parlarem de com podem ajudar els nens i nenes a ser competents des d'educació infantil. La primera cosa que farem serà parlar de què entenem per ser competents, que de vegades no acabem de saber ben bé a què ens referim. Després mostrarem una proposta de treball en la que comptarem parts del cos, una situació de comptatge, i a continuació veurem quines competències s'han treballat. Doncs comencem. Ser competent, si ens fixem en el que diem, no a les escoles i en l'àmbit de la pedagogia, sinó en el carrer, doncs parlem de que una persona és competent quan es sap sortir de les coses, quan se'n surt. Quan té un problema, sap de quina manera resoldre'l perquè té uns coneixements, però també perquè sap de quina manera pot procedir per acabar resolent les situacions que se li plantegen. Si això ho traduïm a què poden fer els nens de parvulari, doncs amb situacions que al seu abast de vegades es troben amb preguntes, amb problemes que necessiten les matemàtiques per resoldre'ls. Estem parlant de preguntes i de problemes que no tenen una resposta evident. No és allò de dir, et pregunten, si et pregunten quants germans tens, doncs no has de fer res per saber-ho, perquè ja ho saps i pots contestar-ho de seguida. En canvi, per exemple, si et pregunten quants dies falta perquè compleixis anys i resulta que compleixes els anys el dia 26 i en aquest moment estem a dia 15, doncs t'has d'organitzar per saber com ho pots comptar. Si en segons quina edat, doncs pot ser una resta o pot ser una suma o pot ser doncs un càlcul aproximat o en aquest moment això no ho poden fer perquè encara no dominen prou els números tan grans, però sí que el que podria fer seria buscar un calendari i comptar quantes caselles falten fins al dia del seu aniversari. Aquí tindríem un problema i hauria sigut competent per resoldre'l, per trobar una resposta que se li havia presentat. Bé, mirant-nos això amb una situació de treball de les que fem molt sovint en aquesta franja d'edat, que és situacions de comptatge. Comptarem parts del cos. Fixeu-vos, per exemple, el que farem serà agafar quatre nens i els asseurem al voltant d'una taula i els hi preguntarem doncs quantes mans tenen cadascú i quantes mans tenen entre tots. I els hi anirem fent preguntes amb la intenció de que per un costat comptin amb unes quantitats discretes que poden comptar-les, però que hi hauran unes repeticions que potser els acabaran portant a saber respondre la pregunta sense necessitat d'haver de comptar, d'acord? Perquè a tota situació de treball hauríem d'intentar, a partir del que saben, però fer-los fer una mica més del que ja saben. Molt bé, si els demanem quantes mans tenen i quantes en tenen entre tots, doncs poden posar les mans sobre la taula, comptar-les i respondre. Si després els preguntem quants nassos tenen, doncs els nassos no els poden tocar tant, no els poden posar sobre la taula, però com que n'hi ha menys, només en tenen un cada un, doncs molt més aviat poden dir que en tenen quatre. Si després els preguntem quants ulls tenen, aquí hi ha una mica la dificultat del primer i la del segon, perquè no poden comptar-los directament, no saben, no es veuen els seus ulls, tot i que saben que els tenen, i aquesta vegada han de tornar a comptar fins a 8. Val? Llavors, en el moment en què acaben de fer resoldre aquestes tres preguntes, si els preguntem ara quantes orelles tenen, ja tenen una mica de base per pensar-ho i per respondre-ho. Tot i que les orelles a vegades no es veuen perquè porten els cabells llargs o no es veuen totes dues, sinó que només se'n veu una segons la posició, però aquí a vegades hi ha algun nen que respon que tenen 8 orelles sense temps d'haver-ho comptat, perquè ha fet la relació amb els ulls i amb les mans.
Si n'hi ha algun que fa això, doncs molt bé, li demanem que ho expliquin als altres com ho ha fet i si els altres s'hi poden enganxar, doncs millor, això és el que buscàvem, però sense forçar-ho. A continuació preguntem quantes boques tenen cada un i quantes entre tots, i aquí tenen l'oportunitat de fer-ho amb un número més baix. Igual que tenien quatre nassos, doncs ara poden saber que tenen quatre boques sense necessitat d'haver-ho de comptar. Però si ho compten, no passa res. I finalment preguntem quants peus tenen cadascú i quants peus tenen entre tots. De manera que hem fet tot un recorregut que ens ha portat, a veure que hi havia uns nombres que se'ns repetien i que podien, saber-los sense comptar, d'acord? De manera que quan compten els peus, doncs no els veuen perquè estaven sota la taula i això potser els acaba d'estimular a dir, doncs, 8 com les mans. Si ho fan, perfecte, si no, un altre dia hi tornarem i donarem una altra oportunitat perquè es torni a fer aquesta relació, d'acord? Bé, però això només era una mica d'escalfament, era per entrar en matèria. Però ara els hi farem una pregunta, que serà una pregunta individual. A cadascú d'ells li preguntarem quantes parts del teu cos hem comptat? A veure si saps respondre quantes parts del teu cos hem comptat en aquesta estona que hem estat treballant fins ara. I els deixem que pensin una mica com ho farien. Els hem de deixar una mica que ells comencin a imaginar-se de quina manera ho podrien saber, això, eh? I no és fàcil, perquè estar pensant en quin ordre han sortit per no descuidar-se en cap i anar fent al mateix temps la suma no és senzill, eh? No és gens senzill. Llavors, aquí els podem ajudar una mica i dir-los, mireu, a totes les classes hi ha cubets encaixables, hi ha fitxes de tota mena, hi ha peces de construccions, els podem deixar material d'aquest i dir-los, a veure, per què no ho representes? Perquè si ho representen, fan un primer pas que després podran complementar quan ho comptin. És a dir, el primer pas serà el de veure quantes coses han comptat, quines coses han comptat i després de comptar quantes, d'acord? Mireu, una cosa que pot sortir és aquesta. Hi ha nens que el que fan és anar representant les coses que han comptat i de manera ordenada. Fixeu-vos, la nena que va fer això, per exemple, doncs amb els colors mostrava que aquelles dues coses eren igual, els dos ulls, les dues orelles, les dues mans, i que hi havia coses que només n'hi havia una. Ella ho va fer d'aquesta manera i li va anar bé. Una altra nena, en canvi, va fer aquesta altra representació. En aquest cas, ell no va fer cap diferenciació entre el que comptava. Només cada vegada que pensava que havia comptat una cosa, posava una fitxa. I quan va acabar, va comptar quantes fitxes havia posat. Bé, aquí es veuen dues maneres diferents, dos graus diferents d'abstracció. Encara ens en vam trobar amb un altre, que era aquest. Aquest és una representació molt més figurativa que les altres. El nen que va fer això, doncs, va representar les parts del cos amb figures que li recordaven aquesta part del cos, els ulls de rodons, les orelles doncs, més allargades, el nas amb un triangle, un trapeci per la boca i després les mans amb uns quadrats i els peus amb uns rombes. I va posar una representació dels braços i de les cames que no havíem comptat, però segurament li devia fer falta per acabar-se de situar en l'esquema corporal. Bé, llavors vam fer la pregunta, a veure, ara sabeu quantes parts del vostre cos hem comptat? I la nena que va fer aquesta primera representació va respondre, sí, jo n'he comptat 6. 6? A veure, explica'ns
com ho saps que n'has comptat 6? I ens va fer 1, 2, 3, 4, 5 i 6. I què són aquestes parts del cos? Doncs són les dues mans, els dos ulls, les dues orelles, el nas, la boca i els peus. Ell havia representat del mateix color el que ella considerava una part del cos. Si eren les mans, doncs ella considerava que això és una part del cos, les mans. I tenia dos elements, però comptava només com si fos un. En canvi, el nen que va fer aquesta altra de representació, ell va contestar que n'havia comptat 10. Perquè ell el que va fer és pensar els ulls, ens ho va explicar, que havia comptat els ulls i n'havia posat 2, que havia comptat les mans, n'havia posat 2 més, que havia comptat la boca, havia comptat el nas, havia comptat les orelles i els peus. Però després simplement va fer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Clar, la mateixa pregunta i dues solucions diferents. Però això és molt interessant perquè un va poder entendre el que havia fet l'altre i l'altre el que havia fet l'un. I en canvi el que havia fet aquesta representació més figurativa li va costar molt més de comptar-ho. Bé, mireu, representar ens serveix per organitzar la feina i fer primer un pas i després fer-ne un altre. És un primer grau d'abstracció. Explicar com ho has fet també és important perquè quan comuniques et fas una mica la idea d'allò que has fet intuïtivament. D'alguna manera se't fa més clar per tu mateix i tot, d'acord? I a més aquí hi ha hagut raonament, perquè ens han explicat per què un ha donat un resultat i l'altre n'ha donat un altre. Molt bé, doncs aquí aquests nens han après per un costat alguna cosa sobre el comptatge, com hem explicat abans, han après a representar, a comunicar, a raonar, i ara veurem quines altres competències hem treballat. Mireu, tenim aquest llibret que deveu tenir totes les escoles, i a la pàgina 8 hi ha el llistat de les 10 competències matemàtiques de primària. Nosaltres el que hem fet ha sigut fer-ne una còpia i hem marcat en groc totes les competències que havíem treballat. Fixeu-vos-hi, va més bé començar per baix i anar-les mirant que no pas per dalt. Si comencem per baix veurem que la competència 10 no l'hem treballat, la competència 10 és usar eines tecnològiques, però sí que hem representat, hem comunicat, hem identificat matemàtiques en situacions reals, hem vist els mateixos conceptes representats de maneres diferents, hem argumentat, no hem fet una conjectura clarament, però l'hauríem pogut fer aquí, preguntant, per exemple, quantes parts de cos hauríem comptat si a més haguéssim comptat les celles. Ha sigut una oportunitat que no hem aprofitat. Després, no han fet tampoc preguntes, perquè en aquest cas les hem fet nosaltres, però han donat i comprovat la solució d'un problema i han traduït un problema en una representació matemàtica. Fixeu-vos, de 10 competències, n'hem treballat 8 o 7. Si considerem que la conjectura l'hauríem pogut treballar més, doncs quedem que 7. No està gens malament amb una sola proposta haver pogut treballar tantes coses. I això els donarà peu a continuar avançant. De manera que ja veieu, hem parlat de què era ser competent, ho hem concretat en una activitat i després hem mirat a veure quantes competències havíem treballat. Per avui ho podríem deixar aquí i a reveure un altre dia ens tornem a trobar.